Benvingut al canal de Nintendo Hype, estem a Multihype, sóc Jordi i m'acompanyen els meus col·laboradors, Rulitox i Jordif. Benvingut, Rulitox. Benvingut a tu també, Jordi. Benvingut, Jordif. Hola, Jordi. Jo pensava que sobre ser un vídeo un poc diferent, fora de sèrie i tal, la intro seria diferent. No, no... Mai la canviarà. No, algun dia. No tens, no sé. En aquesta ocasió anem a portar-vos també un vídeo especial. Es tracta del típic vídeo... Bueno, típic tampoc perquè serà el segon vídeo que fem, no? D'això? A no ser que sí. El primer es perga, entonces este serà el primer i farem com si l'altre no hauria existit. Vale, però sí, en un principi este serà el segon vídeo dels jocs que agarrem un joc, el juguem un poc i així vegeu com és el joc. En plan, un poc primeres impressions, encara que tampoc és primeres impressions perquè sempre l'hem fet una partida o dos abans, però quasi com si no haguéssim jugat. El joc no té xitxa per fer una sèrie, no té història o la que té és quasi nul·la i hem dit, pues, per una sèrie no dona, però per un episodi així de rellenos... Quasi nul·la no t'enganyes, no hi ha, és nul·la. No, en este cas no. És nul·la. Però va costar un euro, o sigui que... Sí. I de muntes de barquets. Ala, va, avant. Silenci de pantalla de carga. És la millor. El joc ja està entrant. Ja està en casa. Val, està el mode pràctica, el multijugador, que... Per lo vist no pots jugar a soles. Endless mode, que suposo que serà... Mode sense fi... Supervivència o algo. Sí, i els controls. A vosaltres el que m'ho incluís... El multiplayer. No hi ha opcions, o sigui, t'aguantes en el volumen dels efectes, t'aguantes en tots, és una meravella per gravar. Sí, però bé, ens l'apanyem com podem. Va, multijugador... Deathmatch. Deathmatch, no? Sí, hi ha dos, primer el primer, Deathmatch. A tres jugadors es consideren a nosaltres. Uips. Jo sóc l'únic que el té carregat. Val, jo jugo en el petit i aviseu quan tingueu i li apreteu en el mapa que jo voto i voto vosaltres que vulgueu. Jo em deixo el que està, va. Crec que és el gran. Tu ara has triat el gran? Per què no? Si tots tenim el mateix per la gràcia. I mireu les actives i passives que en teoria és pa apretar en el L3. Per l'habilitat. Special. Push. És per apretar. Va. Ah, va. Ara en la X començaves a arrencar. Sí, en la X comences a accelerar, a donar més velo, en la B lleves velo, i en la I i en la A ataques. En el vaixell petitet com el que porto jo, en la I dispares canonades cap avant i en la A deixes barrils explosius. En els altres és diferent. Deixes preavisar. Uaaah! Com l'aniquilat. Ja? Sí. Sóc el puto Jordi. Jo tinc el menú. Ell té el gram. Eres el frutito, entonces? Sí. No. Toma. És que ho agarra't ell, que cabró. Solitari, però sí, no, preferia solitari, preferia solitari. No, uf, no he arribat. No, merda, m'he acorralat jo. Ah, no, per hi podré passar, sí, jo crec que sí. Ja saps, Rulitox va pa tu. Ok. Acorralo, Jordi. Sí que passa. Su... Pega la volta sobre tu mateixa. Està anant per tu, segur. Perquè no has vingut a per mi. Uf! Com l'ha esquivat. Sí. Està esquivat. Hau a caçar-lo. Però per què seria contra mi? No, perquè estàs intentant esquivar-nos. Home, he intentat pegar-vos com pugui esquivar. El que té el barco és que és mobilitat. Ah, no hi ha guerra i dalt. Vosaltres teniu potència de tir, jo no en tinc. Jo velocitat tampoc, estic 3 dies per agarrar. Ja, però tu el que tens és potència de tir. Oh! Oh, vale. L'àncora és per virar bé més ràpid. Què és l'àncora? Pa virar més ràpid. Però quin botó és? L3. Mmm... L'apretes cap a dins. Ah, això és una nova locura. Però té temps de carga. Interessant. He vist a uno, m'he xocat contra una paret i no puc fer res. T'has tornat a xocar contra la paret.
Ja ho estic veient. Jo vaig agarrant coses per al mapa, no sé què fan, però les agarro. Ram, això què farà? No sé, però rebut cosa mala meua. Sí. No! Pum, ja està. No. Una canona més i palme. Ahí n'hi ha algo de... No! En oh, serio? Major mobilitat. Agarra vida. No, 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 no agarra vida, agarra mobilitat. Sí, ara va més ràpid. Ai, té l'àncora també. No. Major mobilitat. Fatality. Tio, però m'ha tragat totes les seves trampes. Vaig a provar a anar al barco intermig. Ah! No! Sí! No t'aixava vida? No. Per què? No sé. Però no m'aixava vida. Va, jo ara el menú. Param, param, papam. No, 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 tira, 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 tira! Si oh, mantens, va accelerant també. Pues no sé. Ui, què passa, hermanos? Home, la cosa és que no fa falta... Crec que no fa falta mantindre'l, crec que una volta vas a velocitat màxima i ja va així, no? No fa falta anar donant-li cada volta més. O sigui, és com desplegar més vel o, o replegar vel. Ah, vale, sí que t'ha fet dany. Em dies a mi o li dies a Jordi? Ah, no sé, que està ahí perseguint-me. Sí, sí, que estic perseguint-lo per anar-lo fer tot. Jo estic en la B per a variar. Ah, oh, oh, m'ha matat. El pequeño d'Ingana. I de moment ha guanyat. Ha guanyat Jordi? Sí. Home, no és que està ahí. Fruto amo. Fruto amo. Que he guanyat, que he guanyat. Jo he guanyat. Així era magra, que així després no t'he de censurar. Censura-lo igualment. Muteja-lo. Val, tornem al menú, no? Sí, tira-li. Total, ja vos he guanyat sobrats. Standing. I Jordi, ara no apretes res, que siga Jordi. Multiplayer... Last man standing toca ara, no? Sí. Ah, va. Sí, va, tira-li. Tres jugadors... No, no! Per què heu tirat a quatre? Jo no sóc, jo no he apretat res. Ha sigut jo que m'ha caigut el mando amunt de les cames. Jordi... Per què estàs jugant a Rocket League si estàs així nosaltres? Tinc un germà menut... Ah, no! Ah, això és Dominic. Dimitrov? Ah, sí, Dimitrov. Sí, sí, m'està retejant Rocket League. El senyor Dimitrov. Molt ha entrat, haurà vist que no estic jugant i ha dit, pues és la meua. Ara li toques. Però ara què? Va, el gran 3, per què no? I pues ara comença no? en el petitet, per què no? Ja m'ha pillat el gran. I el mitjà. Ja que el xicotiu eren risses, però... No sé, este, com que és d'aguantar viu, suposa que tindrà més vida, serà més millor. Sí, segurament. Ah, va. Per cert, m'agrada el comentari de més millor. Del castellano más mejor. Sí, como el vecino el que elige el alcalde y el alcalde el que elige el vecino y el vaso es un plato y un plato es un plato y un vaso es un vaso, ¿no? El presupuesto. Vaso plato, m'ha agradat això. A mi estava citant al nostre expresident. És que són difícils de recordar, tio. Al final... Ai, estic a punt tanta... de morir. A punt de morir, diu, li n'ha pegat una, exagerat. Sí, que jo me l'ha pegat contra la roca. Lo bonico de este joc és que tens com fletxetes que el senyalen poc on estan estos objectius. Sí. Ah, no. No, no. Ara, va, poc a poc anem acostant-nos. Vale, fugi de tàctica, fugi de tàctica, fugi de tàctica, fugi de tàctica, no! Corre, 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 barril, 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 barril. Corre, no! Uf! Ah, fugi de tàctica, diu. Jo dic fugir com una... Este, no, no, jo què sóc, l'únic que és baralla. Però si vaig anar al petit, vull dir, jo si vaig de cara a Palme, no puc.
I jo no m'ho puc perseguir, que no correc. Mira, ahí estic. Veniu, em pegueu i m'abandoneu. Sí, jo no t'ho he pegat. Però si hi ha perquè eres molt malo. Si hi ha un que va al barco totíssim, eixe corre menys encara que tu. Jo sóc eixe. Ah, val, val. Val, val. Llavors, sí, jo havia, llavors jo m'havia trobat a Rulitos, no m'havia trobat a tu. No, no, no tu no, has pillat a gran. De mi, este era el barco gran. Ah, val, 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 val. Tranquil, no vas a trobar-te un nome gran. Ah, jo estic mort. Sí. Tuuuu! Sí. Yo, viene para casa, mozo. Mozo. Ostres, tú, ya ves que como el mate tú. Y de un teto tal. Pero como. Tens el sniper. Pero como puc. L3. Pero como puc pegarle el. Tranquil. Un barco tan gran. En TV video sales contra la pared. Vale, vale, si no me agra, colega. No. Aprieta L3 ahora, lo que fa. Pero encarata ella. Dos balas de cine, ya está. ¿Sería? Sí. Vines a ser... Fortes, val. Jordi, vas a fer el vídeo fugint? Va, vale, ataca-lo, ataca-lo. Pam! Però dispara. Pam! Li has llevat prou. No t'ha pegat? Mare de Déu, la fascina que li he pegat! No t'ha pegat? Sí, mare! Sí, sí, corre! Sí, corre per ell! Corre! No! Com hi anà? No! Sí. Home, és anar cara a ell. Si m'havia quedat costat. S'ha quedat estàtic. M'he emocionat amb les bales aquelles tan potents. M'he emocionat, havia d'anar a intentar-ho. Era l'oportunitat. Tu has vist la de bales que t'has menjat? Sí, sí, sí. Estava perdut, sí, estava clar. Bueno, jo no vull dir res, però sóc el Froquinamo en este joc. Has tingut sort. Ai, espera. Ronda 1 de 3. Ah. Ronda 1 de 3? Pues que tenim que ronar. Ah, val, pues sí, va, va. Ah, va, va. Sí, sí, allà anem, va. Va, esta volta una ronda de nanos. Va, ronda de nanos. Vale, va, ronda de nans. I a la pròxima de grans o mitjans? No, de grans no, que farà molt avorrit. Sí, és que és lentíssim el barco gran. Millor estos, millor estos des que portem ara. Totalment. Jo vaig anotar que esto va a topíssim. Ah, vale, el de baix també fa que puguem anar lentos. El botó, el B. Clar. El freno. Sí, és clar, sí, és el que estàvem dient. Molt bé, Rulitox. Ala, va. No hi havia ningú col·laborador més per ell, no? No. Home, esteu així en ma casa. Ja, la veritat és que és un punt gran a favor de cridat. No com tu. No, que jo què? Tu has sigut el primer que han pillat de per ell. Què ha passat ahí? No ho sé. Jo ara ja no puc anar per aquí perquè està tancat. Uf. Ningú dany, xaval. Res? Ningú cobrat encara? No. Jordi, va. Tu tampoc? No, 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 ningú, cara ningú, meva. Ningú. Pues aniré a l'oca a mi casa, va. Aniré a contentar-vos. Que si no també es farà molt llarg. Per veritat. Vale, cap allà n'hi ha un. Jo vaig cap al de dalt. Està fugint bé, però per direcció contrària. No, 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 uf, quasi me la pegue. No vull poder-ho fàcil. Estic allà de cara a les fletxes. Jo també, va. Ah, tio, en sèrio m'ha pegat. Pam, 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 pam. Corre, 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 corre. Mira els Rulitos com va aprofitar-se. Me'n vaig a debilitar-lo, això així encara tu vas fer-li alguna cosa. Pam, pam, pam. Vamos, uno menos. Va, quedo vosaltres dos. Sí. Espera, vull dir una cosa. Quina cosa? Fatality. Ah. T'has donat rebel per dir-ho? Sí. No? He fet el file més gran de tots. Acostumat a donar-te-la sempre tu, te l'ha donat a tu i tu has dit que si t'has donat rebel per dir-ho, això sona tan rebel i el meu Fatality no. Espera, ara sí. Oh, m'ha matat. Fatality. Va. És que acabo de guanyar. 6-3-3. Fatalis, deixa'n el justet ahir. 6-3-3, va, l'última ronda. Ala, va. Una altra volta, menudets? Sí, és el més ràpid. Ala, va, menudets. 6-3-3, anem llit, Jordi. I aquest 3-3 que vol donin per pena? No. No ho sé, jo no he fet res. Jo tampoc. Per participar, sí, jo ho he fet tot. Pa l'audiència, estic fent un gesto de guai. Està fent un dab, simplement. Això. Tampoc el fa massa bé. No, tampoc intentava anar el cable pel mig. Si no, és que si el fa bé, es carrega els auriculars. Es carrega tot, és o bé. Sí, l'acid...
Això i volant i cauria per la taula i es trencaria i... que no, millor que no ho fas. Se liaria parda. Ah, va, cara les fletxetes. Ui. A lo loco. Ah, tio. Ja t'ha matat? Ja? Sí, en les bombes. I va, crec que té més dany o algo, Jordi. Són les que maten la nostra gent. Bomba. Això és Jordi. De quin grup era això? Ni idea. No sé si era la bossa o un d'estos. No t'havia fet dany? No, però avui no. Ah, sí que t'havia fet dany i t'havia esperat. I Jordi està a punt de morir. El tiburó no resisteix. Hòstia, m'he tragat una bomba i quasi mort. I era meua. Enorme, Jordi. Va, vine així. Va. Frente a frente, no poseu bombes. Vaig a palmar, va. Sense bombes ni res. Sniffer, que no sé què és. Sniffer. Les hauríem pogut estalviar, això. Sí, realment sí. Sí, en sobra prou, la veritat. Però bé. I ja estaria, he tornat a guanyar. Has acabat guanyant tu igualment. No hauria fet falta quasi que li feren aquelles dues rondes. No, he guanyat jo totes. Sí. Les rondes i tot. Però és que t'han deixat. Supremo. Rocoso tete. T'han deixat guanyar. Val, doncs això seria bàsicament el que és el joc este, el Pirates All Aboard. És un minijoc així ràpid, de batalletes de vaixells, com heu pogut comprovar. Simplement no té molt més misteri el joc, ja està. Normalment està d'oferta un euro, què pots esperar? Sí, exactament. Si us pica un poc la curiositat, això, quan sol estar un euro d'oferta, jo el vaig agafar a aquest preu. Jo crec que l'haveren comprat per fer el vídeo i el rato que l'han jugat, ja mos així és rentable. Sí, realment, sí. Sí. Crec que portem ja més de 10 minuts de vídeo. Segurament, és sí. Segur super llarg el segon tros del multiplayer. Sí, la veritat que sí. Alguna cosa a comentar? A mi m'encanta aquest joc. Sí, és molt divertit, per jugar un ratet tipus de bar, diferents estratègies. Està bé. Però al final sempre hem triat el meu. És que la xell meu té molta mobilitat. Yeah. Però bé, fets els comentaris, dit les nostres impressions, així arribaria al final del vídeo. Adeu, fins la pròxima. Adeu. Adeu.